Sembla clar que ell fuig una mica de paivagar aquesta tirantor que té amb els aficionats d'altres equips, no? Ell va fer una roda de premsa molt conciliadora, jo la vaig aplaudir al seu dia, en la qual s'oferia, deia que qualsevol opinés de forma lliure i que ell continuaria treballant, no solament pel seu equip, sinó per la selecció espanyola i en definitiva, intentava ser una mica conciliador, però em sembla que aquest tipus de missatges que van dirigits molt concretament a la premsa, diguem-ne, centralista o a la premsa de Madrid, continuen afegint llenya tot això. Creo que falta sentido del humor. Carazo, falta sentido del humor en el fútbol. Es un cachondo mental, hombre. Es un cachondo, ¿verdad? No digáis otra cosa, hombre. Sí que es verdad que alguno de los tuits se ha desmadrado y se ha pasado. Eso no me cabe en la mente. ¿En cuál, carajo? ¿En cuál? Pero no lo recuerdo, pero sé que era uno que se metía, yo creo, con... Sí, la condició, o sigui, el llenguatge del partit de les dones, que falta la tilde, això no està bé perquè ell, quan fa la pregunta, no posa el signe d'interrogació al principi. Pero yo creo que por lo demás, oye, si es que estamos sacando también un poco las cosas de quicio. Que más que ver al Piqué a través del Twitter cómo contesta y el otro cómo replica, pues oye, pues viva el fútbol, que sea así. Sí, el Piqué, perquè guanya Piqué y guanya el programa de radio. Insulto, además, cuando habla de la carne, del que debe ser, él tiene una empresa cárnica, y entonces, cuando hablan de la hamburguesa, contesta la palabra, es la empresa exacte, suya. sí, Naturoscat. Piqué és Es accionista. una empresa de carne, pues oye... És a dir, el primer tuit el fa la COPE, ell contesta fent la falca publicitària de la seva empresa, de la que ell és accionista, i ja està. A partir d'aquí hi ha una mini picabaralla. No, y que luego habla de la cena de Neymar cuando estuvo en Madrid, que era mentira, porque al día siguiente lo desmintió el propio Neymar, que había estado en Madrid. Sí, però anem a veure un moment. Carazo, a la COPE continúan insistiendo con que esta cena con Neymar en Madrid existió. ¿Qué van a decir? Bueno, però és que jo... Ara no pots dir que no, ja. És a dir, un cop ja estàs dintre el pou ja no pots sortir. Más que desmentir-lo el Neymar... Avui José María García ha estat amb Toni Clapés a RAC1 entre 6 i 7 de la tarda i ha donat una lliçó extraordinària del periodisme, de com es feien abans les notícies i on estem arribant al periodisme esportiu, igual que la premsa del cor, igual que la premsa política. También hay que decirlo, el García también insultava, Bueno, sí, però d'acord, formava part de l'espectacle. Doncs a Florentino Pérez no deve agradar-li gaire perquè li va tancar el xiringuito. Però jo crec que això... cochinero i... Sí. Però jo crec que això també forma part de l'espectacle. I a Piqué li han sortit molts retuits, molts seguidors de la seva empresa de la qual ell és accionista. No li ha anat malament, jo crec que això al Piqué, perquè la gent que l'odiarà igualment i la gent que estava a favor d'ell estarà més a favor d'ell arran d'aquest tuit. Sí, però sembla, Sergi, que s'està també bastant pendent de tot el que fa Piqué. Sí, vale, però és que la vida i el periodisme és molt més d'això que surt a Twitter. És a dir, sembla que Twitter ens hagi de marcar els comportaments, les fotografies, on estem, què farem, per què has dit això, nega-ho, manifesta't. Escolta, mira, hi ha dos Twitter casos... és una aplicació d'un telèfon que la pots... Personal. Sergi, tant és així que n'hi ha dos casos que tu recordaràs, perquè a més són molt recents. El primer, Pau López va haver de tancar la seva compte de Twitter perquè va rebre una sèrie d'insults inacceptables. Dels propis seguidors de l'Espanyol. I recorda la fotografia de Burgui amb Cristiano Ronaldo quan li signava una samarreta que fins i tot va rebre represàlies d'aquell moment de Collet o del propi club. És a dir, estem arribant a un punt amb el qual regeix el Twitter per sobre de... Home, recordem aquest nano que volia fitxar el Barça, que portava de cognom Guardiola, que finalment no va fitxar precisament per uns tuits en contra de Catalunya i del Barça. El problema d'aquestes aplicacions és que generalment tot el que fas a la vida, és a dir, la manera com ets, queden gravades. Sí. I possiblement hi ha hagut molts jugadors del Barça que en el seu moment havien dit puta el que sigui i no va quedar gravat en el seu moment, però evidentment a dia d'avui, com que hi ha gent que és capaç de recórrer tot un timeline per anar a buscar, a veure què escriu, perquè, de fet, retuits de Carles Puigdemont, per exemple, ja n'he vist 25.000, doncs és el problema. Però al final no deixa de ser una conseqüència de l'evolució de la tecnologia, no? Tampoc sabríem o coneixeríem aquesta sèrie de presumptes agressions de Cristiano Ronaldo si no hi hagués avui en dia una càmera autònoma seguint contínuament durant tot el partit qualsevol moviment de Ronaldo, perquè a mi m'han explicat els jugadors de no fa tants anys, de fa 10 o 15 anys, que hi havia abans pals molt més grossos que aquest, però es desconeixien perquè, clar, no hi havia un seguiment específic a cada jugador. I que al final, perdona, però és que al final al metro veus vagons de seients de 4 i 4 persones, les 8 persones estan... mirant el mòbil. Nomofòbia. Això es diu... És un síndrome, es diu nomofòbia. Vale, però aquí hi ha la vida, com deia ell, aquí hi ha les teves fotos, els teus contractes, els teus guions, i
el Twitter l'escriu el diable de vegades i com que són tan, diguem, tan llatins i tan calents, de vegades qualsevol tipus d'acció, que és el que li va passar ahir al Piqué i a la Cope, de seguida respons i tens una mena d'autohomenatge quan algú et diu alguna cosa a favor.